Sí, però aquest any no val res. Com que no? No, perquè no n'hi ha falla major, no n'hi ha president, Ni monuments. Ni diners. Res de res. On no es toqui la loteria, me pareix a mi... Tinc una idea. quina? ¿Por qué no fiquem una secretaria mágica y pueden llamar a los otros a ver si es cumplir? Al no estaria bé. No estaría mal, ¿eh? A veure, va ser més llarg. Una secretaria mágica, demanes un desig. Bon dia i benvinguts a la nostra falla, la falla Sant Amador. Per primera vegada i en exclusiva tenim la secretaria màgica. Això és molt senzill. Demanareu coses per a la falla i els vostres desitjos es faran realitat. Jo demano una fallera major. Bon dia, soc la vostra fallera major. Estic molt orgullosa de ser-ho. Visca la falla Sant Amador. Jo demane un president. I els pantalons! Ja n'hi ha president. En pantalons i tot. Vull un primer premi. Vull com una setmana fallera com les d'abans. Quan se podia fumar. Bon dia a tots, Amador Cantero. Soc la vostra alcaldessa i vinc a dir-vos que aquest any podeu estar des de fins a les 7 i 8 de la matinada. Ara us presente a la ministra de Sanitat. Bon dia, Fallers. Us recorde que segons l'article 340/14 està previst comparar els casals. Doncs aquesta mateixa setmana hem aprovat en Consell de Ministres un nou article per el qual a partir d'ara es podrà fumar els casals i fins sempre. Ara jo. La meva il·lusió és que es toque la loteria, que ja estic fart de pagar tant i que no es toque res. Desitge que es toque la loteria.